Hola a tothom. Gràcies per venir a tothom, no m'esperava tanta gent. Per mi és una sorpresa. Jo deia, si ve una persona ja faré la presentació, perquè clar, deien que és molt difícil que vingui gent en una presentació d'un llibre i que normalment no ve ningú, i clar, i anava preparat que no vingués ningú, no sabia si es faria o no es faria, no? Vol dir que moltes gràcies per venir. I bé, començarem a les 5 en punt, no sé si són les 5 encara o no, però per si de cas faltés algú que no arriba. Falta un minut, bueno. Hola, Alba. Hola, guapo. Bueno, per començar, doncs, a explicar una mica el que parlarem, he dividit la presentació en diverses... Se sent bé, no? O m'acosto més o...? Bueno, així millor. He dividit la presentació en diverses parts, no? Primer parlaré una mica de preguntes que crec que poden que ens podem fer sobre el llibre o sobre mi, no? Després llegiré també una part del llibre, la introducció, i també llegiré un resum del llibre, que és una pàgina i mitja. Espero no desvelar cap secret important, diguéssim, del llibre, perquè el llegiu. I bé, després el que farem serà preguntes i una mica de debat o el que us sembli que el llibre que us pot... algun dubte que tingueu sobre el llibre, que després quan el llegiu no tindreu oportunitat de preguntar-me o el que sigui, no? Llavors, doncs bé, en principi tenim temps, m'han dit que al principi em deien que només teníem fins a les 6, quarts de 7, però m'han dit que, bueno, que no, que al final tenim tant temps com vulguem, vol dir que, bueno, quan s'acabi s'acaba, i si algú ha de marxar abans, doncs lliurement, no?, sense cap problema. I bé, bueno, doncs comencem, no? La pregunta que m'han fet moltes vegades, que he fet algunes entrevistes, he fet entrevistes a Ràdio Nicòsia, també he fet entrevistes aquí a la Veu de Sant Joan, i la pregunta que em fan molt és per què he escrit el llibre. De fet, també aquesta noia no m'ha preguntat. I llavors, doncs, bé, el motiu de per què he escrit el llibre, al principi de tot, diguéssim, jo m'ho vaig plantejar perquè he fet moltes teràpies psicològiques i llavors, doncs, cada vegada que comences amb un professional nou, doncs has d'explicar tota la teva vida, has de fer, diguéssim, has de repetir, no?, el que ja has explicat, l'altre que ja ho sap tot de carretilla, perquè ja has fet teràpia durant molt temps, i has de tornar a començar amb un de nou i explicar-li des de zero tot una altra vegada, no? Llavors vaig pensar, mira, si és una mica intel·ligent, i en comptes d'explicar-ho des de zero cada vegada, fes-te un resumet i llavors doncs ja li diu, quan et pregunti què és el que tens, bueno, què és el que fas, què és el que et passa o la teva vida o el que sigui, li dones el resum i ja ho tens llest, no? Llavors, doncs, això d'aquest petit resum es va anar ampliant, vaig anar afegint-hi coses i em vaig començar a engrescar i vaig dir, ostres, doncs, hi puc anar... I em servia també de treball, perquè el fet d'escriure la meva vida passada, de la meva infància, adolescència, em servia també com una manera de teràpia, no? Com si d'aquesta manera podia, no sé com dir-ho, entendre la meva vida i també arrel de conèixer les persones amb les que havia tingut aquesta infància i adolescència, podia treballar inclús les relacions amb aquestes persones, perquè
clar, moltes vegades no estaven d'acord, llavors em deien, no, això no era així, això era això. I, ostres, però segur, vale. Bueno, hi ha algunes coses sí que vaig veure que vam arribar a punts d'acord, i hi havia altres que no. Que hi havia altres que jo tenia la meva versió, i llavors l'altra persona tenia la seva, familiars i amics i això, no? I clar, llavors en aquest moment la versió que jo tenia era diferent i jo vaig posar la meva versió, no?, en el llibre. O sigui que el llibre està tot des de la meva versió, autobiogràfic, i és el que jo sento i penso de la meva infància i adolescència, tot i que alguns familiars tenen versions diferents. Vol dir que això ja ho tinc en compte de fet en el llibre ho poso i el que llegiré veureu que ja està escrit, no? Però bueno, també és un tema perquè llavors és curiós que aquestes coses inclús que hi ha aquestes desavinences en el contingut, no? Llavors també d'alguna manera diuen no, això és mentida, no? Però llavors al cap d'una estona de parlar-ho, llavors et diuen, bueno, potser sí que era veritat. I potser hi ha alguna de veritat, diuen. Llavors ja canvia la versió, no? Vol dir que és com un treball que està pendent, que no s'acaba de fer o que costa de fer i que bueno, que també arrel del llibre també l'estic fent amb familiars i això, vol dir que de fet el llibre no s'acaba on està el llibre, perquè la feina que faig de la teràpia que em serveix el llibre va més enllà del llibre, perquè la teràpia que faig amb els familiars la segueixo fent a dia d'avui. Quan una persona nova, la meva tieta, per exemple, va llegir el llibre fa uns dies, i ella es va espantar molt. Va dir, ostres, Marc, no deixis mai la medicació, no? Em va dir, perquè és que el que tens és molt fort. I no se n'havia donat fins ara que tenia un problema greu, no? Però clar, ella de cop vas com sortir d'això, de dir, es va espantar, no? Bueno, clar, cadascú s'agafa i llavors també és veure com s'agafa cadascú el llibre, com ho veu, com ho viu, i també em serveix això, no? Llavors, bueno, un altre tema que, a part d'aquest, que també vaig voler escriure el llibre, era per veure com es vivia una crisi des de dins. Perquè, clar, passa que hi ha molta documentació i diguéssim, moltes dades científiques de com és una crisi o com s'ha de definir una crisi o què és el que passa quan tens un problema mental. Però això ho diuen persones que no han viscut mai un problema mental i et diuen com és, com es viu això, no? I et diuen què és el que et passa, i et diuen com funciona, i et diuen què és el que hi ha. I jo vaig veure que era necessari desmitificar això i diguéssim, ni dir que no era res, perquè no és veritat que no sigui res, ni tampoc que era una cosa brutal que et mories, no, diguéssim, sinó que, és el que hi ha, és el que jo he viscut, sense més floritures. És un llibre que està escrit d'una forma molt fàcil i molt bàsica, però a la vegada sense escapar-me de res, no? O sigui, dic les coses tal com són i llavors doncs intento tampoc no jutjar la meva experiència, sinó explicar el que he viscut una cosa darrere l'altra. I clar, això el que aporta, o el que penso que aporta, és que l'experiència que he viscut és tal qual, no es pot dir que l'experiència que he tingut sigui més o menys del que he escrit, perquè és així. Llavors, doncs, el judici que es pot fer, no?, és que almenys que estigui basat en la meva versió, no que estigui basat en el que
un metge pensa o en el que una persona que pot estar del carrer, diguéssim, que jutja sense conèixer com és. Llavors jo volia donar la meva versió perquè hi hagués una altra versió de com són les coses, no? I per fer també volia fer aquest llibre. I llavors una altra cosa que també volia que quedés clar, o que volia explicar en el llibre, són el que considero que són millores o propostes de millora o crítiques o canvis que proposo que s'han de fer i que són necessaris en el sistema mèdic, no? En el sistema sanitari i en el sistema psiquiàtric. I en aquest sentit, doncs, bueno, toco els temes psiquiàtrics, no? Clàssics, però, bueno, per exemple, una de les coses que dic és el tema de la comunicació, entre altres, no? Però un tema que considero important és la comunicació, que no es té en compte una comunicació real quan hi ha una persona que pateix un problema de salut mental, sinó que es pensa que aquesta persona no entén res, no pot entendre res, no es pot comunicar i llavors no s'hi comunica i no se li diu ni... A mi m'ha passat almenys que no se'm diu què és el que se m'injecta o què és el que se m'està fent o cap a on anirem I llavors, clar, això agreuja el teu moment de que estàs en un moment que estàs perdut, estàs desubicat i que no saps què passa, i això fa que encara sigui un moment pitjor, perquè no saps què està passant en aquell moment. I això també, bueno, és una part del llibre, no? Que, entre d'altres coses que ja descobrireu si el llegiu, que són crítiques que faig al sistema sanitari, no? Bé, llavors, feta aquesta introducció, el que faré serà llegir la introducció del llibre. La introducció són 4 paginetes, és curteta la introducció, i el llibre, això sí, està en castellà, vull dir, ara estic parlant en català perquè és el meu idioma, però el llibre està en castellà i he pensat, bé, que si algú el volgués llegir a Sud-amèrica o això, doncs no haver-ho de traduir-lo, i bé, ara el llegeixo. Bienvenido, querido lector, a este libro que quiere ser un ejemplo personal de un proceso vital en el que se ha enfermado gravemente, en buena parte a partir del conjunto de experiencias traumáticas en la infancia y a la adolescencia, alcanzando un trastorno esquizoafectivo, que según lo entiendo yo, está a medio camino entre la esquizofrenia y el trastorno bipolar. Y se ha tratado de encontrar la cura a este trastorno a través de multitud de terapias y métodos pseudocientíficos, debido a que la ciencia no es todavía capaz de encontrar una cura satisfactoria a los trastornos mentales. Como veremos, dichos métodos no fueron todos los efectivos que me hubiera gustado, llegando finalmente al momento de la cura real, alcanzando la plenitud. Para explicar todo esto, he dividido el libro en 5 partes. En la primera parte cuento mi proceso de patologización, en el que cronológicamente explico los momentos traumáticos que mantengo en la memoria que hicieron de mi infancia y mi adolescencia una experiencia poco agradable. Quiero poner en contexto el que ha sido mi diagnóstico psiquiátrico durante muchos años. Aparte de dar un toque literario al libro y servirme a mí como ejercicio de transformación a través de descubrir, investigar, afrontar y plasmar por escrito todo lo que he sentido vivir relacionado con el sufrimiento mental, también lo he creído necesario hacerlo para dar credibilidad a mis crisis psicóticas, que a partir de un entorno social y familiar perjudicial y una experiencia personal traumática, lejos de ser experiencias no conectadas con mi diagnóstico, desembocaron en un diagnóstico psiquiátrico grave, complementado por una supuesta predisposición
a tener este tipo de trastornos, aunque la ciencia aún no es capaz de hacer pruebas genéticas determinantes. Hay que destacar que solo hablaré de mis experiencias negativas, dejando de lado los momentos buenos que por suerte también estuvieron presentes en muchas ocasiones. Estas experiencias negativas están agrupadas por temas y basados en hechos reales. He hecho un ejercicio de desgranar mi pasado para poder explicar de forma lo más ajustada posible a la realidad, aunque no carente de errores, lo que experimenté en relación con la salud mental, en las situaciones de sufrimiento en las que me encontré durante el periodo que abarca desde mi infancia hasta la actualidad. Quiero destacar también que durante el proceso he tenido distintas confrontaciones con familiares por su implicación negativa en el libro, pero finalmente he entendido que se trata de mi visión personal y no por ello la única de los hechos. En la segunda parte cuento mis experiencias extrasensoriales y místicas, fruto de mi mente enfermada durante tantos años para entender cómo es la locura vista desde dentro. Explicaré con la mayor cantidad de detalles posibles cada una de las historias que me han aparecido durante mis brotes psicóticos, que además de ser historias imaginativas y originales, sirven para desmitificar la ignorancia existente alrededor de lo que sucede en un brote psicótico y adentrar al lector en el caos que se genera en esos momentos, así como dar una visión directa y en primera persona de lo vivido en esas experiencias extraordinarias. En la tercera parte explico los métodos, terapias, técnicas, trabajo personal y psicológico que probé durante 17 años para lograr la ansiada cura de la locura, que se iban sucediendo juntamente con las crisis y que nunca consiguieron tal propósito. En la cuarta parte explico la cura de la cura real, un trabajo de por vida, complejo y en constante evolución de aprendizaje, para convivir con la máxima salud posible con mi trastorno. No trato de dar remedios infalibles ni mostrar una verdad absoluta, sino el proceso que a mí me ha ido bien para sanar mentalmente, y con un poco de suerte puede aportar esperanza y ánimos a personas que están teniendo sufrimientos psicológicos fuertes. Finalmente, en la última parte planteo cambios en el funcionamiento del sistema sanitario, como usuario que ha vivido una decena de ingresos traumáticos y ha pasado por momentos de gran desorientación y desesperanza, así como críticas y propuestas de mejora para alcanzar un nuevo paradigma de salud. Bueno, aquesta és la introducció del llibre. A partir d'aquí ja es va desenvolupant més profundament, no?, cada part. I bueno, ara el que faré serà llegir un resum del llibre. Aquest resum també és un resum, és un text que explico a unes xarles que faig cada 3 setmanes més o menys a les escoles aquí a la província de Girona, i he cregut que també seria bo, doncs, de llegir-lo aquí. Els pares es van separar quan jo tenia 4 anys i a partir d'aquell moment tot va canviar. La meva relació amb ells va passar a ser complexa i amb moltes discussions. A més, a l'escola em feien bullying perquè preferia jugar a altres coses encara que la resta de nens juguessin a futbol. Més endavant vaig canviar-me d'escola i llavors em feien bullying perquè jo parlava català i la resta parlava en castellà. A quart d'ESO vaig conèixer uns companys de classe i em vaig unir a ells començant a fumar porros gairebé cada dia. Quan vaig arribar a batxillerat, el bullying es va fer més fort i em van expulsar una setmana per enfrontar-me al meu assetjador principal. Aquell curs el vaig repetir i en el nou curs em van tornar a fer bullying. Poc després, a partir de fumar un porro, vaig tenir la meva primera crisi que va desaparèixer en passar l'efecte del porro. Però a partir de llavors vaig començar a tenir por de tornar a tenir una altra crisi, desenvolupant hipocondria i atacs d'ansietat sovint. Finalment, vaig tenir el primer brot psicòtic al cap d'uns mesos sense haver consumit porros, ja que a partir de la impressió de la primera crisi es vaig deixar per sempre. Em van diagnosticar esquizofrènia, mutant el diagnòstic més endavant a trastorn esquizoafectiu. El metge va ser clar, tens una malaltia greu, incurable i crònica. No em vaig agafar gens bé aquestes paraules i vaig estar un any sense sortir de casa i deprimit. A partir de llavors vaig acceptar que havia emmalaltit,
però creia que podia curar-me. I durant 17 anys vaig provar 1001 tècniques amb l'objectiu de deixar la medicació. Vaig provar ortomolecular, reiki, bioenergètica, biodansa, naturopatia, ioga, tarot, teràpia sofrològica, teràpia junguiana, constel·lacions familiars, homeopatia, hipnosi, gemoteràpia, reflexologia... Sempre tenien la mirada posada en el moviment antipsiquiàtric del que formava part i que posava en dubte que existissin malalties mentals o donava fortes esperances a deixar la medicació. Però cada vegada que intentava deixar la medicació tornava a tenir una altra crisi. No totes les teràpies em van anar malament, ja que vaig aconseguir fer molt treball interior, conèixer-me a mi mateix i ser més conscient de tot, però cap aconseguia l'objectiu de deixar la medicació. Vaig tenir fins a 10 crisis, moltes d'elles a partir de deixar la medicació, provocant molt patiment a mi mateix i també al meu voltant. Per posar alguns exemples, en aquestes crisis he lluitat contra el diable, he estat entre els àngels del cel i he vist l'ull de Déu, he estat el salvador de tot l'univers, he canviat entre dimensions i he passat per forats de cuc, he cremat el planeta Màssic, he parlat per telepatia amb la meva ànima bessona, he vist la llum de la fi de la vida, he parlat amb Buda, amb Sòcrates i amb Aristòtil. He estat a tots els nivells de l'infern i també he caminat per sobre seu. Sé que he experimentat coses que són certament molt difícils de creure, però la meva ment em controlava i em feia passar per aventures de vegades agradables i de vegades desagradables, convertint-me a mi mateix en un espectador de mi. Finalment vaig tocar fons en el moment que vaig conviure amb un company de pis amb el mateix trastorn que jo, que també volia deixar la medicació. Em vaig adonar de com era de difícil conviure amb una persona sense medicació i la impossibilitat de fer-li entendre que havia de tornar a prendre la medicació. En aquell moment, finalment vaig entendre que la meva malaltia era incurable i aquesta acceptació total de la meva malaltia m'ha permès fer un pas endavant, deixant enrere l'antipsiquiatria, reconeixent-la com una forma de negacionisme, abraçant els avanços científics i tractaments formals. A partir de la meva nova màxima, si no ho pots fer, fes-ho d'una altra manera, ara el meu objectiu ja no és deixar la medicació, sinó la màxima plenitud que em permeti el meu trastorn. Aquest canvi de paradigma m'ha permès posar la meva atenció al camí de la plenitud, escrivint un llibre titulat La locura de la plenitud, aquest, on parlo de la meva recuperació, i actualment em trobo escrivint un segon llibre en el que filosofo sobre la plenitud. A més, col·laboro setmanalment en una ràdio local, on tinc una secció dedicada als pensaments, donant la volta al problema que sempre he tingut de pensar massa. Per l'altra banda, he acceptat les meves limitacions portant-me a cobrar una pensió, que m'ofereix la possibilitat de tenir una vida còmoda en comptes de forçar-me a tenir feina, cosa que em portava a moments on no aguantava l'estrès i desencadenava al deixar la medicació. La pensió em fa sentir molt afortunat al disposar de tot el temps del món per dedicar-me al que m'agradi independentment de que no sigui rentable, perquè em planteja un futur de plenitud viatjant per tot el món, la filantropia en forma de voluntariat, estudiar idiomes o una carrera, practicar esports d'aventura, fer conferències com aquesta o escriure els meus llibres tranquil·lament. Bueno, ara doncs, després de llegir això, per posar-ho a punt, el programa que faig a la ràdio es diu El Gall, el fan a la veu de Sant Joan, també és de la Fundació MAP, una col·laboració, i la secció que faig en concret es diu El racó de pensar, i surt el divendres a la 1, cada divendres a la 1, i allà doncs explico els meus pensaments sobre la plenitud, sobre la filosofia, és un tema que m'agrada molt, la filosofia, i bueno, una mica les meves investigacions, i bé, està molt bé, no? Llavors, doncs, justament per acabar la meva xarra monotemàtica, perquè ja m'estic cansant de parlar, ara mateix estic treballant en el segon llibre. Aquest segon llibre tinc 2 temes en els que estic treballant. Un és el model biopsicosociètic. El model biopsicosociètic parteix del model biopsicosocial, però afegint la dimensió ètica, que és el que penso que és un avanç del model biopsicosocial
tenint en compte aquesta dimensió, no? I també l'altra cosa que estic treballant és la filosofia de la plenitud, que és això del camí, diguéssim, el camí per arribar a la felicitat, o quins ingredients es necessiten per arribar a la felicitat, no? I bé, ara obro el torn de preguntes, una mica de debat, qui vulgui preguntar o qui vulgui aportar alguna cosa, i endavant. Jo, Marc, em vull donar les gràcies. Em vull donar les gràcies per posar veu a un problema de salut mental que normalment són tabú i estan estigmatitzats. I moltes gràcies per la teva valentia, per explicar les coses tal com les has viscudes, perquè amb la teva experiència ens pots ajudar a tots. Moltes gràcies, Marc. No, i gràcies a tu també, que sí que també ets d'aquestes. Jo també volia dir el mateix, no? Que persones com tu tens la capacitat aquesta d'explicar-nos tan bé, no?, el que et passa, com dones veu a vegades a quan estem en moments que ens costa tant poder-nos explicar, poder-nos explicar nosaltres mateixos i poder-ho explicar als altres, no? I el fet de que donis aquesta veu a mi m'ha ajudat a entendre altres situacions, no? Per tal com tu ho has explicat tant en el llibre com en altres espais que compartim, no? Sí. I això és una grandesa, no? I podies saber fer i no fer-ho, i com diu l'Alba, no? Doncs, ostres, la generositat de compartir-ho, no? I la valentia també, perquè no deixem que els temes de salut mental encara pesen molt, no? Doncs que no ets capaç de fer això, doncs també, doncs moltes gràcies. Gràcies a tu també. Bueno, jo volia dir també molt interessant, això el que has dit, sociètic. Sí, M'ha agradat sí. molt. Això t'ho has inventat tu? Sí, això és meu, és completament meu. Pues xulo, trobo molt interessant. Sí, bé, no puc donar gaires detalls perquè estic encara investigant-ho, però diguéssim que el model biopsicosocial sí que diguéssim que té en compte 3 dimensions, la part biològica, la part psicològica i la part social, i el model biopsicosociètic té en compte 4 dimensions, que seria el model, la part biològica, la part psicològica, la part social i la part ètica. Estic acabant d'afinar-ho, però bueno, ja tinc alguna cosa escrita i d'aquí uns anys, quan pugui, ja em trauré. Mira, jo volia comentar això que has dit al principi, no? Que el fet d'escriure el llibre que t'ha portat a tenir divergències amb la família i així, no? Perquè uns diuen que això no és veritat i tu dius que sí, no? I pensava que la veritat és o sigui, les vivències que cadascú té són les vivències que ningú pot dir això és veritat o no és veritat, perquè els fets, els mateixos fets, un els viu d'una manera i un altre d'una altra, no? I, bueno, doncs això, que no, penso que no hi ha veritats o mentires i que de vegades els fets passen i al cap del temps un els interpreta, no? I això, que no es pot parlar de veritats absolutes, sinó de la vivència de cadascú. Sí, en relació a això, és una cosa que també a vegades m'ho he plantejat, no? Perquè, clar, jo tinc com les dues versions una mica. Tinc la versió de quan he estat malalt o he estat en una crisi i tinc la versió de quan estic bé, no? I clar, és sorprenent perquè quan estàs en un moment de crisi tu et creus aquella veritat. I per tu aquella veritat la juraries per Déu, diguéssim, no? No sé com dir-ho, vamos, que no hi ha cap altra opció que no sigui aquella veritat perquè és la teva i ningú et pot dir que aquesta taula no és negra perquè diries, què m'estàs dient? Aquesta taula és negra, m'és igual que el que em diguis. I llavors pots veure quan estàs millor que aquesta taula no és negra. I llavors dius, ostres, en realitat no és negra.
perquè jo quan estava malament la veia negra. I clar, llavors veus aquí això, no? El tema de les veritats aquest, que hi ha com veritats que formen part d'una mateixa perspectiva. I dintre d'una perspectiva pots arribar a una veritat que és la teva. Però està dintre d'aquesta perspectiva. I dintre d'una altra perspectiva hi ha una altra veritat. Bé, és molt interessant aquest tema, sí. Bueno, doncs, si no hi ha ningú més que vulgui parlar... Jo vull dir una altra cosa. Sí. No, com que no em deixen parlar gaire. No, que també la part aquesta que ens fots canya al sistema, que jo també ho trobo molt interessant, no? I que està molt bé que vagin sortint persones que des d'aquesta experiència qüestionin les maneres i les mirades. Perquè com la veritat, segur que hi ha moltes maneres i mirades, no? Que no totes, que en un moment donat la mateixa cosa pot anar bé i en un altre moment no, però que està bé que ampliem, no? I que puguem ampliar des de les vivències de les persones, no? Com incorporar més les persones a dintre del sistema en aquest sentit, no? Què vols tu amb un sentit paternalista i només de l'atenció, vale? Que tens amb la persona, sinó com a sistema, com a estructura, que es pugui escoltar tot això. Llavors està molt bé. Fotis canya. Sí, clar, jo tinc la perspectiva, diguéssim, que potser una altra persona no la té tant, que he passat 10 vegades per ingressos. I ingressos a vegades de 3 setmanes, a vegades de 2, a vegades d'un mes i a vegades de 2 mesos. I sí que en general he tingut una bona atenció, en general, perquè diguéssim, ha complert l'objectiu perquè estic aquí i estic bé, però clar, com s'ha complert, no? De quina manera? Perquè, per exemple, jo he tingut... m'han lligat al llit, però no perquè jo estigués alterat, sinó per norma, diguéssim, com a manera de... Per protocol. Això, ara no sortia la paraula, per protocol, exacte, per protocol. Però directament, vull dir, no és una cosa que jo, que diguéssim ara, pensant-la, jutjant ara com jo estava en aquell moment, no justifico ara. Llavors no ho justificava, però ara podria dir, home, Marc, doncs sí, tenien raó, t'havien de lligar, però hi havia algun cas que potser sí, hi havia algun cas que dius, bueno, potser sí que estava una mica més alterat, però en molts casos jo estava normal, i llavors directament et feien seure allà, lligat i tranquil·let i ja està, i aquí te quedes i ja està. Llavors, clar, això també s'ha de veure què aporta, no? Perquè el trauma que et queda després d'haver estat lligat és pitjor que el protocol. I llavors és quan, per exemple, la persona, quan està malament, que això també m'ha passat, i dius, bueno, jo encara que estigui malament i encara que conscientment pensi que he d'anar al metge, perquè això hi ha un moment, diguéssim, quan estàs empitjorant, que ets capaç de pensar, estic malament, hauria de fer alguna cosa. Però llavors penses, bueno, estic malament, però com que és pitjor l'hospital que està a casa, prefereixo quedar-me a casa i passar la crisi com pugui i aguantar el que tingui, que anar a l'hospital, que sé que em maltractaran. I això també és fort, no? Sí, totalment d'acord. A vegades, imagineu una persona que tingués mal a la panxa i li fes anar a l'hospital. No es concep, no? Hi ha moltes persones que tenim un problema psiquiàtric que et fan pànic que et portin al psiquiàtric. Pànic! I pensem, bueno, jo mateixa no he tingut mai cap episodi dolent i em fa pànic només de pensar que em poden ingressar. I és maltracte rebut. I això és un problema molt greu i que el Marc ho explica molt bé. A mi, bueno, primer donar-te les gràcies, em sembla superinteressant el llibre.
i valent que ets, no? D'escriure la teva experiència de fer-la públic davant de tanta gent, no? De tothom que vulgui saber i aprendre. I comentar-te que m'ha agradat moltíssim quan has explicat que és cert que les persones que no hem patit aquesta malaltia, però que tenim gent a prop que la pateix, realment ens podem fer una idea, però no saps les coses fins que no les pateixes. No sé. L'experiència és el que et dona el coneixement, no? I aquest comentari m'ha agradat molt perquè a vegades ens oblidem. I ens sembla que nosaltres també sabem, no? I realment la persona que ho sap és la persona que ho ha viscut. I crec que serà superinteressant poder llegir del que ha passat aquí, no? Això, i fer-nos una idea realment de com pot ser, no? Bueno, no, jo no desprecio la perspectiva professional perquè penso que també porta. És a dir, i de fet en el meu cas, no, fins i tot és necessària, perquè en un moment en el que jo no responc a mi, necessito una persona que sí que respongui i digui Marc, no estàs bé i jo sé el que és millor per tu i quan estiguis bé ja podràs decidir per tu mateix, no? I això en el meu cas és necessari per la meva manera de com he viscut les crisis. Però clar, el que passa és que es té només en compte la perspectiva professional i es té zero en compte la perspectiva del pacient, que potser en un moment de crisi no pot respondre d'aquesta manera, però quan no està bé sí que té una opinió i pot dir alguna cosa, no? Jo penso que en aquest sentit que dius estaria molt bé que hi hagués un sistema que aquest feedback cap a les persones que t'han cuidat quan has estat ingressat, no? Que el sistema escoltés i rebés aquestes propostes de millora o crítiques, no? Que hi hauria d'haver un sistema de feedback perquè, al fi i al cap, també suposo que els professionals agrairien, no? Que se'ls fes arribar com se sent la gent, no sé de quina manera, però és un sistema de retorn, diguéssim. Sí, clar, és que ara el que està passant, o el que jo veig, el que veig, diguéssim, entre els col·lectius de salut mental que passa, és que hi ha una mica de trencament. Ja es veu al món psiquiàtric, diguéssim, com l'enemic, quan hauria de ser algú que anés a una, no? Diguéssim que fos un equip conjunt en el que professionals i pacients anessin cap al mateix camí i es retroalimentessin els uns amb els altres. Però, com he explicat, no, doncs el moviment antipsiquiatria, que jo vaig estar bastants anys, diguéssim, llegint sobre aquest moviment i participant i etc. Clar, el que posa una mica com els psiquiatres com l'enemic i llavors doncs fins i tot es diu que no existeixen malalties, que coses així que clar, que des d'una manera en el que pots estar que dius, jo no sé res, a mi em diuen que no existeix la meva malaltia i tu pots creure, no? I clar, llavors hi ha molt apoyo, també molt recolzament per part d'altres persones que, per exemple, a mi em diuen no, és que tu estàs bé, tu pots deixar la medicació perquè tu ara em mires a mi i pots pensar que sóc una persona normal i que no tinc res. Llavors, doncs, deixa la medicació perquè la prens si estàs bé. Clar, això a mi m'ho han dit moltíssimes vegades, que deixés la medicació perquè estic bé, que no l'haig de prendre, que em veuen bé i si estic bé perquè l'he de prendre. Llavors, clar, això a mi també em deia, home, si estic bé, clar, perquè la prenc, no? Si estic bé no l'he de prendre. I també era una manera de tenir una altra crisi,
perquè no hi ha aquest, penso que hi ha aquest trencament entre els professionals i els pacients, no? I bé, jo he fet aquest canvi que penso que és bo, diguéssim, de posar-me més de la part, diguéssim, més de la part dels professionals, però també aportant la meva perspectiva crítica de, vale, entenc que els professionals tenen una part de veritat, però tinc l'altra part de veritat. I no hi ha aquí una part, no hi ha una... s'ha d'arribar a un terme mig, no, diguéssim. Si pots regalar un llibre. Quan tu vas canviar aquesta visió, és a dir, que abans estaves com anti el món psiquiàtric i tot això, va ser quan estaves amb aquest company de pis? Sí. Va ser un moment important. Va ser un moment molt important. El fet d'estar amb aquest company de pis, clar, jo, a la meva innocència, diguéssim, jo pensava, bueno, ara com que els psiquiatres no en saben res i aquesta gent només volen que fotran medicacions perquè estan tots amb la farmacèutica, la farmàcia i tota aquesta història, doncs jo ara quan aquesta persona tingui una crisi, doncs com que jo ja sé com són les crisis perquè n'he tingut moltes, li diré no, estigues bé, torna cap al camí, sigues conscient, bueno, allò, fer-li una miqueta de... dir-li 4 coses, no? I aquella persona podria superar el batxe i seguir endavant sense medicació, no? Jo pensava això, clar, a l'hora de la veritat em vaig trobar una persona que em robava, que em va buidar la casa i que va passar moltes coses, no? Vull dir, va ser traumàtic, però en el fons va ser bo, perquè el fet de que jo veia, per una banda, que el volia ajudar i per l'altra banda, aquesta persona m'estava fent mal, diguéssim, i veia que no hi havia resolució possible. Al final la resolució va ser canviar el pany i deixar-lo al carrer. No hi havia cap altra manera de fer-li entendre. Vaig estar a trucar a l'ambulància, l'ambulància va venir i em va dir que no podien fer res perquè no hi havia una ordre d'un psiquiàtric i si no hi volia anar voluntàriament no podien fer res. I clar, jo em trobava que no tenia cap eina i aquella persona la tenia a casa i m'anava fent trastades. Jo fins a cert punt les podia entendre, les trastades, perquè podia entendre que no estava en un moment correcte, o sigui que no estava en els seus cabals, i podia entendre que ella estava pensant qualsevol cosa en aquell moment. Clar, quan es va posar a cuinar-me per 2 setmanes i em va buidar la cuina de menjar, ell suposo que en el seu interior pensava que m'estava fent un favor, no? Perquè deia, home, mira, li faig menjar al Marc, com que és el meu company de pis, li faig menjar. Clar, però es va passar tant de menjar que després va sobrar per tot arreu, tot brut, bueno, clar, pots imaginar, no? I jo ho entenia, però tampoc hi ha una barrera, hi ha com si volguessis parlar amb una persona que no hi sent. Hi ha una barrera que no la pots travessar. I això, aquesta impotència de veure aquesta barrera tan clara, em va fer adonar que em passava el mateix a mi. Jo també tenia aquesta barrera tan clara, no? I que per molt que jo el volgués fer amb aquella persona d'ajudar-lo, al revés tampoc em podia ajudar a mi. I això, em va ser molt terapèutic i a partir d'aquí és quan vaig veure que ja no havia d'intentar deixar més la medicació, sinó buscar la plenitud, no? Bueno, pues, si algú més té alguna cosa a dir, i si no, doncs ja ho donem per acabat.